L'ANC de Cardedeu ha obert un compte enrere per a les eleccions del 27 de setembre amb un cartell que restarà a la plaça de l'Ajuntament. Falten 5 mesos pels comicis i abans ja seran constituïts els nous ajuntaments, per la qual cosa l'ANC ho ha aprofitat per demanar que s'escollin consistoris compromesos amb la independència. Que l'Ajuntament de Cardedeu tingui un paper actiu dins l'Associació de Municipis per la Independència. Punt número 2. Que promogui el sentit plebiscitari de les eleccions del 27 de setembre. Punt número 3. Que es posi a disposició del govern català de cara a la Constitució de l'Estat català. I punt número 4. I que com a màxim representant dels veïns del municipi, el batlle o batllessa participi a l'Assemblea de Càrrecs Electes que es constituirà per donar suport al procés d'emancipació nacional. Amadeu Casamayor, portaveu de l'ANC de Cardedeu, ha puntualitzat que no els preocupa que el govern espanyol convoqui eleccions generals el mateix 27 de setembre. Com a conjuntes ja sabem que hi ha una sèrie de gent que només es mobilitza per les generals, que potser és l'objectiu que busquen d'aprofitar, doncs això, però bé, jo crec que la gent d'aquí que ho tingui clar, sortirà, el que vol és poder votar, poder-se expressar lliurement. Com en molts altres municipis, l'ANC farà concentracions cada 27 de cada mes fins al mes de setembre per reclamar que els catalans siguin convocats a les urnes.